Comença la segona part del matí amb la taula rodona Integració Lingüística Reeixida. Comptem ja amb els nostres convidats, el senyor Amado Alarcón, la senyora Anna Saperes, la senyora Amanda Gascó, la senyora Patricia Lorena Duarte i el senyor Mohamed Hilal Ben Ali. Presenta i modera la taula la senyora Coya Ballester, periodista, actualment delegada de Catalunya Ràdio al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, després de 13 anys de periodisme esportiu. També dirigeix i presenta l'espai L'Esfera Pública i l'espai de Medi Ambient Aigües, Aires i Llocs. Endavant, senyora Ballester. Molt bon dia. Els experts que han programat aquesta taula rodona per tard d'oferir-vos moltes idees han plantejat la idea de parlar al voltant de la integració lingüística. Llavors, amb els 5 convidats, 5 experts de diferents àmbits que tenim, dividiríem aquesta hora i mitja, que comencem una mica més tard i que per tant duraríem fins a les 2 del migdia, en 5 microblocs temàtics que ens poden ajudar, segmentant-ho, a poder profunditzar una mica més en els temes. El primer que havíem pensat seria la comparació de les onades d'immigració. El segon, el català com a llengua comuna, si és o no llengua comuna i de què ens serveix, el paper dels agents d'acolliment, el paper dels òrgans tècnics de planificació lingüística o si després de l'acolliment ve la integració o vaja, com ens funciona tot plegat. Ara hi entrarem en detall, però només perquè tingueu una idea global del que anem a debatre. Tenim, com dèiem, 5 convidats. En principi, cada un d'aquests blocs li dedicaríem al voltant d'un quart d'hora. Podem fer de més i de menys, segons l'interès, i ens agradaria molt que hi participéssiu, com ja hem fet abans en l'entrevista que ha presentat la Rita Marsoa, amb les vostres preguntes i aportacions. Per tant, doncs, quan siguin cap a 2:15, obriríem la possibilitat que doneu les vostres preguntes a l'organització i al final poder-les traslladar a tots els components de la taula rodona que ara us presento. Són 5 experts en diferents àmbits. A la meva esquerra, l'Amado Alarcón, bon dia. Sí, bon dia. Breu ressenya biogràfica. Vostè és nascut a Albacete l'any 73, doctor en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, professor de Sociologia a la Universitat Rovira i Virgili i ara mateix treballa en col·laboració amb el Centre d'Immigració pel Desenvolupament de la Universitat de Princeton, als Estats Units. També treballa al Departament de Sociologia i Antropologia de la Universitat de Texas, al Paso, estudiant les relacions entre llengua, migració i mercat de treball a Catalunya i al sud-est dels Estats Units. És un home d'àmbit internacional que, a més, és vicepresident del Comitè de Recerca, Llenguatge i Societat de l'Associació Internacional de Sociologia. És una organització a nivell mundial que tracta tots aquests temes. A més, ha dirigit diverses investigacions sobre tots aquests temes, finançades per la Secretaria per la Immigració, la Secretaria de Joventut, l'Institut d'Estudis Catalans i el Ministeri de Ciència i Educació i un llarg, etcètera, perquè tots ells estan molt i molt acreditats. Per tant, farem només breus ressenyes biogràfiques de la seva trajectòria. Seguim amb l'Anna Saperes, a la seva esquerra, també molt bon dia. És llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, màster en Lexicografia per la Universitat Pompeu Fabra, va fer un postgrau de Gestió de Recursos Humans a la Universitat Rovira i Virgili. Des de l'any 1990 treballa al Consorci per la Normalització Lingüística, primer com a professora de català per persones adultes, després com a coordinadora d'assessorament i des de l'any 94 com a directora del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus Miquel Ventura. Des de la seva responsabilitat en aquest centre ha treballat en aspectes com l'acolliment lingüístic, la gestió lingüística a les empreses, el voluntariat per la llengua, etcètera, etcètera, etcètera. Ha fet visites d'estudi sobre sociolingüística a Galícia i Parralde, a Dinamarca, les dues darreres becades pel Buró Europeu per les llengües menys difoses. També molt bon dia. Bon dia. A la seva esquerra, Amanda Gascó. Són perfils molt diferents i complementaris i tots ens poden aportar moltes coses. Membre del Gabinet de Comunicació de l'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua, aquesta entitat cívica té per objectiu la promoció i normalització del valencià en els diferents àmbits d'ús socials del País Valencià. Les trobades d'escoles en valencià són el buc insígnia d'aquesta escola i aconsegueixen reunir al llarg de les seves comarques valencianes més de 200.000 persones, 200.000 persones en aquestes festes reivindicatives. La seva tasca se centra en la difusió de la imatge corporativa d'aquesta entitat, donar a conèixer els materials, serveis, activitats que generen, etc. etc. Ara mateix coordina també un projecte específic d'aquesta entitat, el Voluntariat pel Valencià, que consisteix a fer parelles lingüístiques, d'això també en sabem aquí. Aquest servei es va posar en marxa l'any 2005 i des d'aleshores s'han creat més de 4.000 tàndems, 4.000 parelles. A més, el programa compta amb l'organització de diverses activitats culturals i d'oci
per tant que els voluntaris aprenguin les experiències en grup, etc, etc. La Patricia Lorena, molt bon dia. Bon dia. Penúltima, va néixer a Paraguai, va estudiar Filologia Hispànica a la Universitat Nacional d'Assumpción i va treballar en docència i dinamització lingüística de la llengua guaraní al seu país. A Espanya va treballar al Consejo Superior de Investigaciones Científicas de Madrid, on va obtenir coneixement del procés de normalització lingüística del català, que va comparar en els seus estudis amb el guaraní, llengua pròpia del seu país. Ja a Catalunya estudia un màster sobre llengües i moviment de població a la Universitat de Girona i desenvolupa treballs de recerca en l'àmbit de les actituds lingüístiques del col·lectiu llatinoamericà en relació al català. I em sembla que els hi volia dir una coseta abans de començar. No? No? Després, molt bé. I acabo amb el Mohamed Hilal, el cinquè de la taula, molt bon dia. Bon dia. Més conegut per Hamid. Va néixer al Marroc, és llicenciat en Sociologia per la Universitat de Damasc, va ser membre de la direcció de l'associació Sort Racisme des de l'any 90 fins al 2000 i durant 4 anys en va ser el seu president. També va ocupar el càrrec de vicepresident de la Federació Internacional de Sort Racisme entre els anys 92 i 99. Va ser el representant d'Espanya a l'Observatori Europeu contra el Racisme i la Xenofòbia des de la seva fundació fins l'any 96 i ara és responsable d'immigració de Comissions Obreres del Barcelonès, on l'any 91 va començar a treballar com a assessor en matèria d'estrangeria. Des de l'any 2001 i fins avui participa al Consell Mundial d'Immigració de Barcelona i també és membre de la Coordinadora d'Entitats d'Immigrants a Catalunya i del Consell d'Audiovisuals de Catalunya. Doncs bé, benvinguts i els he anat saludant individualment. Començarem pel primer bloc, tenim un ampli ventall d'experiències i començaria fent-los una pregunta directament a cadascun de vostès basant-nos una mica en el seu currículum i en la seva experiència. Aniríem pel mateix ordre, començant per la meva esquerra, el senyor Amado Alarcón. En aquest bloc en què intentem comparar les dues onades d'immigració, quines serien les diferències i les concomitàncies sociolingüístiques que hi ha més rellevants entre les dues onades d'immigració? Bueno, primer de tot, bon dia. Tenim un temps limitat i som cinc persones. Sí, llavors, cert. En qualsevol moment el crido a l'ordre. Sí, me crides a l'ordre, sí. Perquè la veritat és que hi ha molta cosa a dir. Certament el professor Domingo abans ens ha fet una introducció que ha estat molt bé, ens ha donat alguns dels elements bàsics, no?, de la comparació d'aquestes dues onades. Avui dia hi ha una presència constant d'aquest tema als mitjans de comunicació, al carrer, no?, però a vegades no som prou conscients de que aquesta onada migratòria que hem tingut fins ara, en aquests últims 10-15 anys, fins i tot és molt inferior al procés migratori anterior, al procés de migració interior dels anys 50, 60 i 70, com hem vist amb les dades que mostrava ell, el professor Domingo. Aquesta darrera onada migratòria està formada per menys persones encara, en un temps relativament més petit. Però aquella primera onada va arribar doncs, amb uns drets polítics, amb ciutadania espanyola, amb la seva llengua sent la llengua oficial de tot l'Estat, la llengua catalana no ho era. Llavors, si tot i aquesta situació la llengua catalana ha aconseguit revertir aquell procés de substitució lingüística, fer-la oficial i ser una de les llengües minoritàries més vives al món a nivell internacional, la llengua catalana és una de les que ha tingut un procés de normalització més exitós a nivell mundial. Aquest procés migratori actual és relativament poc important en comparació amb aquell. No? És relativament, en termes relatius, als anys 70 podríem haver estat molt més preocupats que no ara, en aquests termes. Aquest procés migratori, amb aquest més d'un milió de persones que comporta, suposa, i pensant sobretot que el primer grup dintre del procés migratori exterior actual està format per castellanoparlants, diguéssim que té un efecte negatiu molt clar, no?, sobretot en termes d'extensió social de l'ús de la llengua castellana, de la llengua espanyola. D'altra banda, dir que aquest grup és bàsicament classe obrera, que aquest és el punt en comú, sobretot, amb el procés migratori interior dels anys 50, 60 i 70, és classe obrera. Per tant, afegeix molt poc prestigi a aquella llengua. Al revés, la llengua castellana va tenir una visió social internament dintre de Catalunya com llengua de poc prestigi, de poc estatus, que afavoreix
la transmissió intergeneracional cap al català, que és la clau del futur de la llengua. L'he de parar aquí perquè no els he dit, si ja ho saben, que la primera intervenció tenen 2 minuts. Anna Saperes, i d'aquesta experiència que ja hem tingut, què en podem aprendre, que ens serveixi? Doncs mirant-nos la primera experiència, i com ja deia el professor Amado Larcón, la llengua catalana en aquell moment, en el moment de la primera onada migratòria, no era oficial, no era present en els mitjans de comunicació, no era la llengua d'escolarització. En aquests moments, amb menys o amb major o menor grau, segons els territoris de parla catalana, sí que tenim aquesta oficialitat o aquesta semi-oficialitat que ens ajuda. També és cert que aquella primera onada migratòria hi va haver una concentració d'immigrants en barris concrets, fins i tot en edificis, en blocs concrets. Abans s'ha dit que això no era necessàriament negatiu, jo penso que era més aviat negatiu que positiu per la llengua catalana, però en canvi teníem un punt fort, un punt més fort potser que la situació actual, que és que la llengua catalana era la principal llengua de comunicació interpersonal. D'altra banda, des del punt de vista de les llengües maternes de les persones que ens arribaven, aquella immigració era força homogènia, venien bàsicament persones que parlaven en castellà. Què passa en aquests moments? Jo penso que en aquests moments som capaços d'acollir molt millor, d'acollir lingüísticament molt millor per aquest prestigi que té la llengua catalana, perquè hi ha l'escola, hi ha la immersió lingüística, hi ha mitjans de comunicació en llengua catalana. Però en canvi hem de treballar també, hem de fer actuacions, no només de coneixement de la llengua, sinó també de coneixement de l'entorn. Existeix ara en aquests moments el Consorci per la Normalització Lingüística a Catalunya, és un organisme consolidat, fa més de 20 anys que funcionem, i en aquest 2010, per exemple, hem organitzat més de 3.000 cursos de nivell inicial i bàsic. Hem tingut més de 78.000 inscrits, dels quals un 85% són persones procedents de fora de l'Estat espanyol. Dèiem, què hem d'aprofitar, què no hem d'aprofitar d'aquella primera experiència? Doncs jo penso que tant en polítiques d'escolarització, en polítiques d'habitatge, etc., hem de tenir en compte que penso que no és massa positiu la gran concentració en una mateixa zona. I hem d'aprendre també que una pràctica habitual en el seu moment, que era la dimissió lingüística del català en favor del castellà, perquè era el castellà la llengua d'aquelles persones, avui en dia es continua donant. I es continua donant amb uns immigrants que no sempre tenen la llengua castellana com a primera llengua. Gràcies. Amanda Gascó, i lingüísticament, quina influència pot tenir la població d'aquesta primera immigració amb la segona, si és que en té? Bé, sí, sí que n'ha tingut, i la influència, si és que la té, és que aquella primera immigració era una immigració també castellana al País Valencià entre els anys 60 i 80. També ens trobem amb la mateixa situació, una situació predemocràtica, una situació on el valencià, el nostre català, estava, diguem-ne, que perseguit. Aleshores, molta d'aquesta immigració emigra a les grans ciutats del País Valencià que ja estaven molt castellanitzades. Això que suposa que la llengua de prestigi ja aleshores era el castellà. I també per a molta d'aquesta gent que venia aquí a treballar se sentia inclús més important parlar en castellà perquè també era la llengua d'aquells que vivien bé al País Valencià. Val? El canvi comença a arribar al 1983, quan s'estableix la llei d'ús i ensenyament del valencià i comença l'ensenyament en valencià al País Valencià, només en una part. Aleshores, tota aquella immigració castellanoparlant de poblacions mitjanes i menudes del País Valencià valencianoparlants se n'adona que és beneficiós per als seus fills, que ja que ells no en parlen però sí l'entenen, que els seus fills que ja són valencians sí que puguen accedir al valencià com a llengua d'integració i per a sentir-se encara més valencians ja d'una manera normalitzada. Aleshores, un poc la influència és aquesta. A partir d'ara, ara les coses han canviat moltíssim amb la immigració al País Valencià. Tinguem en compte que un 12% de l'alumnat valencià és immigrant i que la pràctica majoria de l'alumnat immigrant va a centres públics. Aleshores, molts d'aquests centres públics ofereixen ensenyament en valencià. I quan als pares se'ls explica els beneficis i els avantatges de l'ensenyament en valencià, els pares romanesos, els pares magribins, els pares de l'Europa de l'Est, no tenen cap problema.
Moltes gràcies. La Patrícia, això també ens pot donar el seu parer. Vostè creu que la immigració actual, el fet que s'integri, pot ser un estímul per l'anterior, per avançar en l'ús del català en l'anterior? Vull dividir la meva resposta en dues parts. En principi, és un valor afegit. Primer he de dir que el meu català porta 3 anys, així que perdó per parlar malament si a vegades grinyolo una mica. Ho fa bé, sí? Ho fa bé. Sí. Molt bé. En principi, jo crec que és un valor afegit per el català el fet de que la immigració tingui com referència que són multilingües en molts dels casos. A vegades es pot dir que el latinoamericà només parla castellà i això no és cert. No hi ha un continu lingüístic a Latinoamèrica en general, hi ha moltes llengües. De fet, aquesta perspectiva de reconèixer el valor del multilingüisme en el col·lectiu immigrant és un valor que el català hauria d'aprofitar per si mateix. Això en principi. I en segon punt, i per mi aquí és el punt vital de tot això, és que la influència de la tria lingüística que faci el col·lectiu immigrant és culpa dels catalans, en general. O sigui, jo parlo català a pesar dels catalans. I què vol dir amb això? Jo surto al carrer i demano pa i tinc la cara de sud-americana i això vol dir que em responen en castellà. O sigui, que estem fent una inversió, perquè jo em sento ja d'aquest país, i quan dic estem fent una inversió econòmica, política, molt important, ¿por qué cambiar de lengua cuando teníamos a davant una persona que está intentando hacer el esfuerzo? Es una incongruencia muy grande y de eso voy a hablar. Yo creo que la responsabilidad no es nuestra, no es del inmigrado, porque nosotros hacemos o caminamos el camino que vosotros os enseñamos a nosotros. Ahora, sona molt greu o és molt complicat d'assumir aquesta responsabilitat per nosaltres. No tenim que fer això, no hem de fer això. Hem d'intentar sumar esforços perquè no tinguem la necessitat de tornar a repetir l'error de la immigració dels anys 60. Jo vull viure a Catalunya en català. I si he de tenir cara per poder mantenir i parlar català, a pesar de la poca gana que a vegades trobo al carrer de la gent catalana, doncs alguna cosa estem fent malament. Moltes gràcies, el Hamid, això també ens en pot parlar molt. Bé, veuen com sí que domina, se sap expressar molt bé. Que se sap expressar molt bé i domina la llengua. Queda molt, ara... que no arribo. El Hamid, vostè creu que els immigrants més recents, l'última onada d'immigració, percep que saber català és un avantatge respecte als que ja estaven aquí no parlant català? Bueno, yo creo que hay diferencias. Aquí ya se ha dit entre las dos experiencias o las dues onades de immigració. És una immigració d'Espanya a Catalunya, una immigració amb un bagatge polític, de conflicte polític, d'una entitat nacional gran i que va a emigrar una Catalunya d'una entitat nacional petita, o sigui que hi ha un conflicte i aquesta immigració pues, s'ha instal·lat a Catalunya amb un buit també de polítiques de normalització lingüística al seu moment. Ara estem en un altre moment i en altres condicions. I amb una experiència d'una immigració que ve de fora diversa, diversa, o sigui, culturalment, lingüísticament, de procedència, d'experiència, etc. El comú d'aquesta segona experiència és que és jove, és una migració jove, amb un perfil de formació alt, superior a la mèdia, moltes vegades, del lloc on aterrissen. Això els dona un avantatge sobre el conjunt, no? Aquí ens trobem amb l'obstacle de la llengua, que és el motor, o diguem-ne, el conductor primordial o bàsic de la relació i de la inserció i de la participació en general, política, etc. I aquí, pues, lo que veig jo, la diferència i la feina que hem de fer, pues, és que aquestes persones que venen
a instal·lar-se, a treballar, a participar i a incorporar una llengua, no a defender ni a recuperar, com han de fer la gent del país acollidor. I aquestes tres, quatre diferències, pues, les hem de tenir en compte una mica a l'hora de... I el més important és que les persones que han vingut d'Espanya a Catalunya han vingut amb un estatus social concret, sí, i amb uns drets ciutadans concrets. La immigració que ha vingut, o la segona onada que tenen, bueno, jo, pues, els ciutadans que viuen aquí i que acaben d'arribar fa 5-10 anys, pues, tenen una altra situació de falta de drets, de ciutadania, de falta d'accés a moltes, i podem parlar més en concret més endavant. Moltes gràcies. Anem pel segon bloc, que seria preguntar-nos el paper del català com a llengua comuna. Si el primer bloc, de forma d'introduir-los, ha estat dirigir-los una pregunta a cadascun d'ells, ara les respostes són lliures, de manera que poden opinar, començar com vostès creguin convenient, per preguntar-nos si el català exerceix com a llengua comuna, és a dir, quin és el seu posicionament. El Pacte Nacional per la Immigració de Catalunya estableix el català com a llengua comuna, això és una evidència. Però sembla que el català, el dia a dia, desenvolupa un paper més simbòlic i el castellà mantindria ara mateix un paper més pràctic. Això seria una cosa estàndard a tot el territori. Què els hi semblen? Sí, jo diria que majoritàriament, sobretot en les zones de més concentració humana, diríem, la realitat és que al carrer la primera llengua que aprenen els nouvinguts és el castellà. Per això és tan important que el Pacte Nacional d'Immigració estableixi que és el català aquesta llengua comuna. Segurament, i aquí doncs, fins no fa gaire temps, havíem vist documents, projectes, etc., on es parlava d'ensenyar la llengua als nouvinguts. Quan aquest ensenyar la llengua no es concretava, i no es concretava quina llengua, tots sabem què passava. De vegades perquè els immigrants demanaven el castellà, de vegades amb tota la bona voluntat des de segons quines organitzacions, però el que s'acabava ensenyant i el que acabaven aprenent era la llengua castellana. És molt important, per tant, el que diu el Pacte Nacional d'Immigració, i penso que és molt important també que en la documentació que ha d'acreditar l'arrelament es tinguin en compte els certificats o els coneixements de llengua catalana. I això penso que no ha de ser vist ni pels autòctons ni pels immigrants com una imposició capritxosa. Penso que els immigrants ho han de veure com un avantatge d'integració social, d'integració laboral, com un ascensor al saber llengua catalana, i els autòctons ho han de veure com una bona possibilitat de mantenir la llengua catalana. D'altra banda, el que volia comentar és que, és clar, saber llengua o tenir un certificat de llengua no implica directament utilitzar-la, això els presents doncs, ho sabeu de sobres, i per tant convé treballar amb uns contextos facilitadors, amb uns contextos on la persona que està aprenent el català la pugui utilitzar quan vas a la pastisseria o quan vas on sigui. I per tant, i lligant molt amb la intervenció que ha fet abans la Patrícia, el que cal és fer una reflexió seriosa, profunda, i veure com treballem les actituds lingüístiques dels catalanoparlants per no fer precisament el que diu ella. M'ha agradat molt aquesta frase de parlo en català malgrat els catalans. És fantàstica. No cal que m'allargui més jo amb això. Sí. L'Amado veig que sentia. Sí. No, sobre aquesta frase, quan fem recerca aquí a Catalunya, per exemple, fer una recerca sobre mobilitat intergeneracional dels fills d'immigrants, per exemple, un noi que es deia Hassan, que treballava a una caixa, no? Ell ja va néixer aquí, fill de pares marroquins, i a la seva samarreta, bueno, l'americana, diu l'etiqueta amb el nom, no? I la gent li parla, quan anava al banc, a la caixa, li deien, li parlaven en castellà, perquè els seus trets fenotípics eren marroquins. I diu, no, si parlo català, no? Pots parlar en català? I sempre responia... I els clients diuen, ah, molt bé, però ho fas molt bé. Diu, clar que ho faig bé, si és que he nascut aquí i porto tota la vida. I diu, no, però molt bé, Vull dir, com algo raro que no podia ser així. No? Vull dir, i a nivell internacional també som un mal exemple en aquest sentit, perquè investigadors californians, per exemple, com la Catherine Butler, que és una de les investigadores sociolingüistes més importants als Estats Units, als anys 70 ja deia això, no? Una frase seva, diu, els catalans només volen parlar català amb catalans.
És a dir, hi ha aquesta tendència del canvi a la llengua castellana, sí? Serveix per, precisament per això, per dificultar aquest procés de pertanyar a l'endogrup català. Vull dir, és un tema complex, és un tema científicament... Fem uns canvis molt automàtics. Molt complex. Després hi ha una altra cosa, no? Això de la llengua catalana com a llengua simbòlica i també diríem doncs de prestigi, la llengua castellana com llengua de primera integració, de primera acollida, moltes cops no en les administracions necessàriament, però sí socialment, no? Els immigrants quan arriben a un barri immigrant parlen castellà fonamentalment. Els immigrants fonamentalment s'integren en barris on prèviament hi havia altres immigrants, vull dir, són immigrants i ocupen les antigues posicions dels immigrants, sobretot si anem als barris perifèrics o als barris més humils trobarem més ús de castellà i s'integren en aquell. Però això és una cosa, i una altra cosa és quina llengua volen pels seus fills. Quina llengua? És molt difícil trobar que els immigrants, siguin interiors, exteriors, no vulguin el català pels seus fills. Vull dir, trobem alguna vegada casos que surten a la televisió, etc., o que es volen judicialitzar per motius polítics, però el que tot els estrangers o els immigrants en general volen pels seus fills a Catalunya és que aprenguin la llengua catalana i que la facin servir tot el possible perquè és la llengua de promoció social aquí a Catalunya. Això és clar. Si un immigrant no aprèn el castellà, no aprèn el català, està molt condemnat a treballs marginals en la nostra economia, a treballs marginals. L'única forma de tenir i progressar laboralment a Catalunya és a través també de la llengua catalana, i això és claríssim. La Patrícia demanava paraula. Només bueno, donaré la meva resposta, però sobre això del sentit pràctic d'una llengua. Quan una llengua perd aquest sentit pràctic, ja ho ha perdut la guerra. I això cal recordar, eh? El català ha de ser pràctic per tot, i no només per anar a comprar el pa, eh? Ha de servir per trobar una feina bona, per tenir un xicot català, per lo que sigui, però ha de servir per tot. Una petita anècdota, a Paraguai es parla una llengua, que és el guaraní, i el meu pare immigrant alemany va anar a l'Argentina i l'Argentina va anar a Paraguai. Ell no va parlar mai guaraní, i ha fet ell que jo no parli guaraní tampoc, que parlo malament. Es va parlar del fet de que fills que tenen pares no parlant de català, no hi ha un problema en això. Sí que hi ha un problema, hi ha una fractura social molt greu. Viure a Catalunya i no parlar català és viure en un altre país, és viure diferent, és sent diferent aquest país. I sobre això vull donar la resposta sobre les preguntes. Jo crec que aquesta sensació de bipolaritat que hi ha aquí, que uno va al carrer, surt al carrer, va a demanar una feina, va a fer un tràmit a l'Ajuntament de Girona, però jo sóc de Girona, i és bipolar, és surrealista. Vaig amb cara a la noia de l'Ajuntament, vull un empadronament. ¿Cómo? ¿Qué quiere? ¿Tan mal parlo? O sea, a vegades això genera reaccions que expliquen clarament per què un argentí diu que no vol aprendre. Doncs demanem claritat, demanem que la gent sigui clara, que sigui ordenada, que sigui, si volem parlar català, ho fem amb tothom. Només això demanem, claritat, que no sigui un camí zigzagueant. Molt difícil. O sí? O sigui, ja ho sé que és complicat. Però sí, sí. Un petit detall. A Paraguai es feia un foro de polítiques lingüístiques i ens vam trobar un japonès, un doctorant de la Universitat de Tòquio, no em recordo, un alemany, un finès, el professor Yuka Habu, jo, un membre d'una organització que es deia Organització pel Multilingüisme, i tota aquesta gent de països tan diversos tenia com a referència el català, i parlàvem a la taula del cafè en català, déu-n'hi-do. I aquí, jo, aquí, no puc fer això, i ho fèiem a Paraguai. No és molt lògic, eh? Jo estic absolutament d'acord que a mi, per tenir la nacionalitat, em demanin tenir català, nivell C o nivell D, cap problema. Si això em dona la seguretat de ser una ciutadana d'aquest país, cap problema. Ho faig dos cops. El camí demana la paraula. No, exactament, és en aquest camí, el camí de la ciutadania. O sigui que no podem parlar d'aprendre català, d'incorporar la llengua catalana, si no parlem de la incorporació de les persones, com a ciutadans, com a part del país, com a part del projecte país. Sí, senyor. O sigui que això de parlar de català com si fos una cosa a part, sí. Que és una cosa i a punt, no? Jo crec que el català és el motor
de la inserció, de la integració, de la construcció de país. O sigui, el tema de la llei d'acollida, i això és molt important, és un avanç, un pacte nacional per la immigració, és una cosa, un avanç molt gran, que portem 20 anys ja, 8 anys perquè tinguem una política clara en aquest país, i esperem que vingui el diners perquè es faci real, no? És una cosa. Però el més important és que ho creem realment en això, polítics, societat, gent que ha vingut, gent que estem aquí, o el que es deia, pues, bueno, que aprenen el català, un dia s'aniran, s'acabarà la feina, etc. No, no. Per construir país és molt important que la gent parli. Per què parlar? Per accedir al treball, per la remuneració del treball, millorar, per aconseguir una formació correcta i posar una alta qualificació professional, per aprofitar els cursos de formació professional, per coneixement de normes d'higiene i seguretat en el treball i poder accedir al treball, tenir portes obertes, per al coneixement dels seus drets i la manera d'exercir aquests drets, pel coneixement dels papers dels sindicats, l'accés a l'assessorament sindical i evitar l'explotació laboral, pel coneixement de les gestions administratives i evitar ser enganyat, i això passa molt, no? Sabem tots. L'accés als serveis públics, la participació a diferents àmbits socials, o sigui, és inserció, és integració, per la interrelació amb altres persones fora de la seva comunitat lingüística, per trencar el seu tancament i aïllament, pel coneixement del sistema escolar i poder comunicar amb els educadors, amb l'escola, per poder ajudar els seus fills, no? a la seva formació, per moltes raons. Sí, no? Tots coincidiríem a trobar moltes raons, però un exercici pràctic. Quines línies d'actuació hauríem de fer per aconseguir que el català fos llengua? Jo volia parlar dels valencianocallans. Sí, no, una miqueta per a dir una miqueta de la situació al País Valencià. Jo crec que també hi ha un altre concepte, que és el concepte interioritzat i quasi de forma inconscient de la mala educació. Nosaltres, al ser bilingües, entenem que, vaja, si l'altra persona parla en castellà, li puc parlar en castellà, igual com parla en valencià. Això és una. Però és que, tal com deia Patrícia, no és el mateix viure al País Valencià que viure en valencià. Val? I molt d'això ens ha ensenyat a nosaltres una amiga i companya que treballa al voluntariat pel valencià de tècnica, li diuen Dariana Grossa, i és de Romania i parla en valencià magnífic, clar que sí, perquè és ciutadana del País Valencià. Aleshores, Dariana quasi que ens va obligar a fer aquestes xapetes, perquè deia, jo vull eixir al carrer i vull la xapeta que diga parla'm en valencià. Perquè és que allà on vaig, quan es compta el meu accent, igual com quan ara hem arribat a Reus i hem preguntat per una adreça, automàticament li parlen en castellà i ella està parlant la nostra llengua. Val? Aleshores, crec que és molt important les pròpies actituds dels valencians o dels catalans d'origen. Dit això, al País Valencià, vull que també, suposo que ho sabreu, però el valencià està molt viu, i el valencià està molt viu perquè les entitats i els col·lectius cívics estan fent moltíssim pel valencià, però no d'una manera visible, perquè el que es transmet als mitjans de comunicació sempre són els casos Gürtel. Val? Aleshores, malgrat que l'administració valenciana no creu en el català, en el valencià, en una llengua de prestigi, una llengua que té una llei d'acolliment i d'integració dels immigrants, sí que els diferents col·lectius estem fent coses al respecte. I un d'aquests exemples pot ser, per exemple, la Dariana, que està avui mateix aquí, que està escoltant tot el que estem dient així, i ella també sent la necessitat de quan va a un bar que li parlen en valencià. I ella ens ensenya també moltes coses a molts prejudicis que creiem que nosaltres no tenim. Nosaltres anem a fer-nos el cafè allà al costat de l'oficina a un bar regentat pels xinesos. Dariana sempre els ha parlat en català als xinesos i nosaltres hem demanat moltes vegades el cortado mentre que ella ha demanat sempre el tallat i sempre ha tingut el tallat damunt la taula. O sigui que haurem d'aprendre molt de tota la gent que s'heu incorporat a aquesta societat i que en formeu part de forma participativa. Gràcies. Hi ha diferents agents que
que formen part de l'acolliment, diferents agents socials que intervenen en l'acolliment lingüístic. Ja, alguns han citat, administració, que és molt necessària, línies clares, entitats socials, centres escolars, sindicats. Haurien d'anar tots a una? Van tots a una? Com ens ho hem de fer? Què haurien de fer? Per avançar, no? Per alinear política lingüística a tots aquests diferents agents d'acolliment? Jo penso que hem de treballar transversalment i coordinadament, i aquesta és la clau, és un tòpic, sempre es diu que s'ha de treballar coordinadament, però penso que a poc ho anem aconseguint. La meva experiència personal aquí a Reus és que funcionen des de fa uns quants anys les comissions d'acolliment lingüístic, jo conec bé la del Baix Camp, la de Reus, però funcionen a l'Alt Camp i en altres llocs. Demà, per cert, hi haurà un pòster sobre aquestes experiències i us convido doncs, que us el mireu i que parleu amb la persona que ho explicarà. I en aquestes comissions no són només municipals, sinó que hi ha diferents departaments de l'Ajuntament, hi ha les persones que treballen amb ensenyament per adults, hi ha les persones d'educació, d'ensenyament reglat, hi ha associacions de voluntariat com Càritas, com Ponigol, com associacions de molts tipus, que cadascú treballem en una línia diferent però que ens trobem en l'acolliment o que coincidim en l'acolliment, i que penso que aquestes reunions van bé, primera, per conèixer-nos personalment, per conèixer quins són els objectius de cadascun d'aquests òrgans o d'aquests agents i per pactar uns mínims. A veure, no pot ser que amb un mateix ajuntament, i no dic que això passi, que ara no passa, almenys aquí, educació i cultura o política lingüística vagin per una banda i immigració i serveis socials vagin per una altra, i uns treballin pel català i els altres doncs, no estiguin per la labor. És molt important doncs, aquesta posada en comú, aquest anar una. Abans, quan comentàveu això de sisplau parla'm en valencià, sisplau parla'm en català, només per posar un exemple, molts de vosaltres coneixeu aquella campanya de sisplau parla'm en català, que va iniciar la plataforma per la llengua a Osona. Enguany, fruit d'aquestes comissions d'acolliment lingüístic aquí, l'han posat en marxa a la nostra zona i en aquests moments s'estan fent trameses electròniques amb aquest lema. Molts immigrants, moltes persones que han vingut aquí i que ja parlen català, demanen en uns vídeos, sisplau, parla'm en català. Més clar i més català no es pot dir. Sí. Bueno, abans havia quedat una altra pregunta enmig, crec, que és la de bueno, què s'hauria de fer per ajudar a l'extensió social de l'ús del català. Però a més com a sociòleg, vull dir, hi ha la qüestió de què hi ha darrere d'això, no? És a dir, per què no s'extén més o per si sol? Perquè a vegades sembla que ha de ser tota una societat tutelada i no unes dinàmiques pròpies de la societat les que generin doncs, uns usos lingüístics o uns altres. No? Llavors hem d'entendre dues coses. En el cas d'un immigrant exterior o un fill d'immigrant exterior, per què no parla català? No? Pot haver-hi dues possibilitats. Una, perquè és bilingüe, en castellà i català, per exemple, és a dir, un fill d'immigrants que ja hagi pres el català, i parli normalment les dues llengües, però efectivament doncs, al seu barri hi ha més castellans, parla més castellà, doncs, bueno, tampoc li tinc que dir gaire cosa, no, aquell noi? I l'altra és perquè tingui una mania especial contra el català. Sí? Aquest és el problema, vull dir, que hi hagi segments de la societat que tinguin una aversió especial contra el català. Això és el que s'ha de combatre. I això té una qüestió de fons, no? Fins ara Catalunya s'ha definit com una societat d'oportunitats, com una societat moderna. I ha tret molts immigrants d'arreu del món perquè es veu com una societat moderna, una societat d'igualtats, una societat d'oportunitats. Quan entrevistem a immigrants ens diuen que no, les administracions ja ho fan prou bé. Vull dir, no me discriminen les administracions. Hi ha unes normes, jo vinc aquí i me tracten bé. Sí. El problema, quina és la principal diferència ara amb les immigracions dels anys 70? Doncs el mercat de treball. Vull dir, estem en un procés de precarització del mercat de treball, de segmentació del mercat de treball. Estem en un procés que a molts països ja existeix, que estan més acostumats a les migracions exteriors, que diuen d'etnoestratificació. Cada ètnia fa una feina. I depèn del color de la pell, fan unes o fan unes altres. I depèn de la cara que fas, te parlen un idioma o un altre, perquè s'associa a determinats grups ètnics amb uns segments inferiors o superiors. Això és el que hem de combatre. Aquest és el problema de fondo que existeix dintre de les societats i de les societats avançades.
És a dir, per molt que els francesos, els argelins a França, aprenguin molt bé el francès, no els hi deixen ser francesos del tot. Llavors és quan se desenvolupen actituds contràries a la societat dominant. Avui, quan estem parlant d'integració dels immigrants, hem de tenir molt present que el grup dominant és el grup sociolingüístic català. I tenim un grup dominat, que és el grup dels immigrants. Sí? Llavors, com valora, sí, sí, sí. Com valora aquest grup dominat que ve cedint els seus drets? Cedint drets, amb unes condicions. Jo estic d'acord, jo li puc dir als immigrants que per accedir a la ciutadania o al permís de residència o renovar el que sigui, han de saber català, és perfecte. Jo quan vaig a un altre país accepto totes les normes d'aquell país i si no, no hi vaig. Això és. Però hem de ser més conscients d'aquesta situació que es viu en els mercats i de discriminació i com això, quines conseqüències pot tenir la valoració sobre el català, perquè ells ho poden identificar com primer símbol de la seva explotació a Catalunya també. És un tema complex. Hamid? No, totalment d'acord. La situació va més enllà de la dificultat lingüística, és tot un trama de la realitat social. I també pues, de la situació legal de la persona que influeix molt, no? La persona que no sap si es queda, no es queda, arribarà a legalitzar la situació, no. O sigui, és tot un projecte de vida que està en pensat allà. I també on cau en la persona, en què barri? I sabem tots que la majoria de la immigració cau en barris de parlar castellà. A més del sector laboral, també. Els pakistanesos que fan la distribució del butano pues no tenen connexió ni amb el català ni amb ningú, o sigui, amb el pakistaní, sí? un grup tancat. I el que s'ha dit pues, dels obstacles, pues el canvi automàtic al castellà, al parlar amb un immigrant, perquè pobret, li parlarem castellà perquè... O el cert paternalisme que tenim, no? Pues ja tenen suficient amb els problemes que tenen de papers, de feina, de que no tenen temps pel català. Parlem amb els castellans. Hamid, i com apuntava l'Amado, vostè creu que l'actitud dels catalans genera rebuig? Era una de les variants possibles? Home, en aquest punt va. Fins a prepotència? Perquè hi ha un ús conscient del castellà per en molts casos, per marcar diferències o marcar un distanciament amb la persona que no volem o que no pensem que ha de formar part de la societat catalana. O sigui que hi ha una actitud clara que no està vista o no està reconeguda pels catalans, però hi ha gent que marca un distanciament amb tu. Tots aquí, jo soc aquí. Sí, sí, sí. No, aquí a la barrera. Tu parlaràs una mica català, molt bé, però tu continuaràs sent un nou vingut. No pertanys. Que és una paraula també que hem de tractar. Immigrant, fins a quan? Nou vingut, fins a quan? Que algú ens digui 3 anys, 4 mesos, 24 hores, no sé. Però és una paraula que col·loca cadascú al seu lloc, tal com ho decideix el que marca les regles de joc, que és el més fort, l'acollidor. Patricia? Jo no estic d'acord amb el concepte de facilisme. O sigui que, no sé, fa un any, una cosa així, vaig veure un documental on parlaven d'una mediadora cultural al servei mèdic. O sigui, una dona que acompanya a un immigrant per parlar amb el seu metge i traduïa. Evidentment, si estem parlant de contextos on de veritat no hi ha cap forma de comunicació, entendria. Però en aquest cas era una latinoamericana. I és ridícul. Que tinguem que posar una persona que faci de mediador i facilitar el camí, aplanar el camí per poder arribar a viure a aquest país. Jo crec que el compromís és assumir que la gent d'aquí ha de viure de la mateixa forma que va viure tota la seva vida i el que s'ha de plantejar, reeducar-se, aprendre a parlar de nou, a caminar de nou, a menjar de nou, és el que ha vingut. Jo sóc d'aquesta idea. Puc quedar malament amb molta gent del meu país, a la gent immigrada, però jo crec que l'esforç ha de ser meu, no vostre. No han de canviar de llengua vosaltres, he de canviar de llengua jo. O sigui, d'això parlo. Això a mi em donarà
el dret de poder opinar, de poder decidir, de poder dir no estic d'acord o estic d'acord que a València hi hagi TV3. O sigui, jo puc opinar si entenc aquesta societat. Si no, si les coses són molt fàcils, si tot està posat en safata d'or, no faré l'esforç i no m'integraré mai. Doncs s'ha de posar molt clar les idees per poder entendre com funciona. Jo crec que les funcions específiques per l'acolliment hauria de ser desenvolupar el concepte de que el català serveix per tot i que és una eina, és una clau per obrir Catalunya. Per obrir Catalunya a una millora i a una ascensió social molt important. I aquí juga un important detall, l'ensenyament, un ensenyament de qualitat, un ensenyament que pugui apropar-se i jugar amb la societat, no amb invencions d'ús de la llengua fictícia. Com, perdó, puc opinar malament, jo sóc membre del voluntariat per la llengua, ja sóc voluntària ara, però per mi, honestament, no hauria d'existir el voluntariat per la llengua, no sé si s'entén. Jo hauria de sortir al carrer i tenia el meu company del gimnàs un voluntari de llengua, parlar amb ell, no amb una persona que fa un esforç de tenir una hora per dia, una hora per setmana, per anar a aprendre català. És ficció. No sé si m'explico, no vull ofendre a ningú, però em sembla que és ficció. Gràcies. Vostè apuntava aquesta persona que acompanyava en aquest cas el metge per fer-li la traductora. Què fem bé i què fem malament? És a dir, els serveis d'acolliment lingüístic, què és el que anem per bon camí de planificació lingüística i potser què hauríem de millorar? Què hem de tenir en compte? L'Anna, potser, i l'Amanda, qui vulgui de les dues? No, en el cas del País Valencià, el tema de l'acolliment lingüístic fonamentalment està a l'escola, val? I és des de l'escola i des de la concepció dels propis equips directius i dels claustres com es fa aquest acolliment, diguem-ne, val? Aleshores depèn molt de la voluntat i finalment també és qüestió de... És una qüestió emocional. Quines són les persones amb les quals tens un primer tracte quan tu arribes a un lloc que desconeixes? I dependrà molt també d'aquesta manera de ser d'aquestes persones que tu tires per una via o una altra. Al País Valencià hi ha dos tipus de programes, els programes d'ensenyament en valencià i els programes d'ensenyament en castellà. Només el 29% de l'alumnat valencià té l'oportunitat d'estudiar en valencià. Vull dir que no és 29? Que, sí, el 29%, entre escoles i instituts. A les escoles és el 35%, als instituts el 20%. Aleshores, a moltes d'aquestes escoles i molts d'aquests instituts hi ha molta gent, molts mestres i molts professors, no diguem-ne que molt conscienciats, molt, que ja se sabe molt la lliçó i volen que el valencià per si mateix siga una llengua vehicular tan pront arribi una persona del país que arribi. Si tu et rep el director o la directora d'una escola que a més tu com a persona d'un altre país desconeixies que allà es parla en dues llengües i que a una li diuen el valencià, doncs si aquesta persona t'atén en valencià i diu mira, jo vaig a parlar-te en valencià, anem a veure si m'entens poc a poc perquè possiblement el castellà tampoc l'entengues, o sigui que anem a començar de zero en aquesta llengua. I per què? Perquè així les coses són així, no obliguem a ningú, però és que les coses són així. I per què? No, perquè és que a mi m'agrada. Aleshores, a mi m'agrada i és un concepte que ningú te'l pot refusar. A tu t'agrada parlar així i aquestes són les normes d'aquest lloc d'una manera molt natural, sense posar absolutament res. Això de què depèn? De la voluntat de la ciutadania valenciana, que són mestres i professors, que això ho tenen molt interioritzat. Però clar, això només és una part de la societat valenciana, una part del professorat valencià. I molta gent immigrant nouvinguda que va a aquestes escoles i que es creu que obrir la porta a les llengües és matricular els seus fills en valencià perquè tenen garantida les dues llengües oficials, doncs ja els pares no el parlaran, però començaran a comprendre-li quan vulguin ajudar els seus fills a fer els deures, doncs començaran a interessar-se per aquesta llengua que almenys està a les aules i ara hem de fer que isca al pati. L'Anna tenia la paraula, si sí. Es passa molt a mi. El que volia dir nosaltres des de l'experiència en el món, o sigui, que els receptors d'aquests cursos, la gent que van a rebre aquests cursos, són gent que venen de tot arreu, amb moltes llengües d'origen, moltes cultures diferents. I aquí trobem la dificultat que hem d'avançar en el sentit de l'oferta dels cursos que es fan.
en el sentit de personalitzar, o tractar de personalitzar el màxim possible, perquè dintre de la immigració hi ha tot el mosaic que tots sabem, i aquest mosaic també hi ha tema de gènere, hi ha tema de gent que tenen formació alta, gent que tenen formació molt baixa. O sigui que ens trobem que moltes vegades hi ha gent que va i comença cursos i ho deixen a mitja, perquè s'avorreix, perquè no és el que esperava, no està adequat a les seves realitats. I el tema del certificat per l'arreglament, que ara tenim un boom, no? Perquè no hem de deixar que els cursos es transformen amb el certificat per fer el tràmit de reglament, sinó això ja els hem buidat del tot. Que el català és el que... Perdó. No, i ara hi hauria un altre factor també, potser que és que potser no tota aquesta gent té previst quedar-se molts anys a Catalunya. O sigui, la temporalitat també variaria. Anna? Jo no et parlaré tant de temporalitat, que potser ells poden donar més dades. Sí que pel que fa a l'oferta formativa, la Amanda ha parlat sobretot d'escola, jo parlaré més de formació de persones adultes, que és el que conec. Jo penso que és molt important i que són aspectes molt positius per anar avançant amb la llengua catalana. Els plans pilot d'acolliment lingüístic que van començar el 2003, primer en 7 ciutats, Reus va ser una d'aquestes ciutats. Després, arreu de Catalunya, el Principat de Catalunya s'hi ha anat treballant. S'han mirat de fer cursos molt a mida, tenint en compte factors molt diversos, com els que apuntaves tu. D'una banda, des del Consorci per la Normalització Lingüística s'han fet cursos de nivell bàsic i s'han preparat materials de nivell bàsic per a llengües, per a persones d'origen xinès, per exemple, que és una de les llengües més diferents de la del català. S'ha tingut en compte també, sempre que ha estat possible, el nivell d'instrucció d'aquestes persones. Podríem citar el material xerrameca per persones poc alfabetitzades. S'ha tingut en compte també el sector en el qual treballen o treballaran aquestes persones, i en aquest sentit s'han preparat materials o cursos com el català d'urgència al restaurant, o cursos per a auxiliars de geriatria, etcètera, etcètera, vull dir, destinat a això. I una cosa a tenir en compte també és que... ara m'he perdut. No, estaves explicant una mica detalls dels acolliments i què es fa per acollir, no? Sí, el llibre Ferrac. Hi ha una pregunta posterior. Sí, davant, i després ho faig. És a dir, acolliment el tenim una mica organitzat, però al final integrem bé? És a dir, aconseguim integrar? Ho fem bé o no ho fem bé? Què hem de fer? Sí, bueno, en relació a lo que... Sí, sí. Nosaltres vam fer un estudi a Catalunya, a diferents municipis, analitzant necessitats i demandes de població jove d'origen immigrant, no? Tant arribats pel seu propi preu, no? És a dir, primera generació, com els fills. No? I un dels principals problemes que trobàvem i que molts joves d'origen immigrant es queixaven era del tipus de cursos de català que es feien als seus municipis. No? Que hi havia massa cursos zero, massa, ens deien, massa cursos zero, el primer curs d'acollida, massa cursos zero, massa barrejat tothom, vull dir, les administracions poden, ens fiquen barrejats, vull dir, estic amb un xinès, amb un no sé què, i cadascú té el seu origen i a un els hi costa més uns fonemes, altres menys, i llavors el que volien aquests joves, és a dir, preguntant-los ells, era clarament més horaris, més varietat, perquè sobretot si estic interessat en el català, no estic interessat en cursar-ho, estic interessat en parlar-ho bé professionalment, o cursos orientats a la meva professió, i també cursos amb gent que tingui la mateixa origen lingüístic que jo, perquè això me facilitarà, em farà que vagi més ràpid i podré compartir. I en això sí que felicitar aquesta tasca de Reus, que dels municipis que vam incloure a l'estudi, és un estudi anonimitzat, vull dir, no surten als nostres municipis, però ja us dic que un d'aquests municipis era Reus, i era un dels que hi havia aquesta avantguarda, diguéssim, en haver fins i tot fer aquesta aposta arriscada, no?, de fer cursos específics per una nacionalitat, o pensant en una nacionalitat, o que és algo que a Catalunya ens costa, no? A vegades en les nostres línies de política lingüística i de política d'integració, això de no és exactament separar per nacionalitat, però és ajudar a vegades d'alguna forma al procés, no? D'altra banda, dit això,
Clar, una cosa és l'acollida, una cosa és acollida, no? Pues bueno, pues acollida, la gent arriba a un país buscant una feina i més o menys la té independentment de que parli català o no, sí? I una altra cosa és l'acomodació i la integració a la llarga, que això és a través dels fills, sempre en totes les societats. Has de passar una generació. Això sempre, i més en el cas del coneixement d'una llengua. Vull dir, aquí realment quin problema pot haver-hi que no és relatiu als fills? Que no és relatiu als fills. Dos, un, la crisi econòmica que fa que gent que treballava de mà d'obra a la construcció o ara tingui que buscar una feina on ha de parlar amb el client i llavors fan falta cursos eficaços de català perquè puguin reciclar-se aquella gent, que és molt difícil. Dos, els joves reagrupats. Entre 2004 i 2009 van arribar a Catalunya cada any 20.000 nois reagrupats, fills, que aquests s'han incorporat als 10, 12, 14 anys a instituts. Tot i que han fet llengua catalana, no tenen capacitat expressiva en llengua catalana, no l'han fet servir. S'aniran al mercat laboral molts als 16 anys o als 18 sense capacitat expressiva, i aquests problemes que tu comentaves abans, de que obriran la boca i el parlar en català es riuran d'ells. Que això, aquesta frase, es riuen de mi, és universal. Això en totes les cultures, o moltíssimes, arribem i ens riuen de mi quan sóc de classe obrera i parlo mal el teu idioma. Sí? Si ets alemany no es riuen de tu per parlar català. Sí? Vull dir, aquests són els dos col·lectius i els dos tipus de cursos que veig jo claríssims, que dos tipus de col·lectius que s'ha de fer més incidència. No en el que acaba d'arribar, i un curs zero, així, algun anecdòtic, folclòric, que ja sé que no és folclòric, però és on a vegades hem gastat més diners, més recursos, i vull dir, els altres tenen una necessitat molt, molt, molt concreta, aquests que s'han de reciclar laboralment i aquests que no poden ser una generació perduda dels que han arribat per reagrupació en un context d'alta crisi econòmica, d'un 40% de desocupació entre els joves. Anna? Sí, jo el que volia comentar és que no sempre ens és possible fer cursos tan específics tenint en compte la llengua d'origen, tenint en compte el sector professional al qual estan ubicades aquestes persones. Però sí que volia destacar que s'han creat últimament molts materials i molts recursos presidits per l'enfocament comunicatiu per dotar aquelles persones d'una llengua a punt per ser parlada, no per aprendre gramàtica del català d'una manera més o menys folclòrica, no? Sinó per poder sortir després de 4 o 5 dies de classe i ja poder començar a parlar en català. Això sí que s'han fet molts esforços en aquest sentit. Però també estic d'acord amb tu que amb els coneixements que adquireixen les persones a un nivell bàsic no n'hi ha prou, hi ha vegades, per fer aquest salt, per integrar el català junt amb la seva llengua i ser capaç de sobreviure en aquesta jungla de catalanoparlants que ens passem al castellà a la més mínima i fer una mica de pressió en aquest sentit. Llavors, aquesta continuïtat, aquest assentament d'aquests primers coneixements sí que és molt important. Patricia? Jo vull fer un comentari sobre això dels cursos. Jo ara mateix m'estic tornant boja, estic estudiant al Consorci i a l'Escola Oficial d'Idioma, a dos, al mateix temps, alhora. No falten eines, falten catalans que parlen català. Això, si les eines les tenen totes, les eines les tenen. Jo puc estudiar per la PUNCAT, tinc voluntaris per la llengua, tinc el Consorci que fan unes classes magnífiques, jo sóc filla del Consorci. Conec a la gent que treballa al Consorci i panquen molt, treballen molt gent, però de veritat cal posar l'accent a que la gent ha de sortir al carrer i parlar amb la gent. O sigui que d'això, les eines que tenim massa, tenim a l'abast qualsevol tipus d'eina de les universitats. Posem eines per aprendre català a la xarxa i surten 50.000, o sigui que tenim prou. Però el problema greu és que no tenim prou amb canviar d'actitud. Jo vull tornar a parlar d'això perquè de veritat sap molt greu. Et fa patir molt això, et fa sentir vergonya de lo que estàs vivint tu, de lo que estàs... El teu esforç, és com que es burlen d'això. Yeah. Doncs jo crec que això seria una de les principals coses que m'agradaria de nou subratllar. El Hamid ha demanat el torn, però l'Amanda diu que vol fer una intervenció corteta. No, però que parli. Sí? Sí? Hamid? Sí. Doncs Hamid. No, és veritat, no? El valor afegit també de totes aquestes aportacions i bagatge cultural que porta la gent de que ha vingut de fora, pues, una de les coses és aquesta, és la relació social, o sigui que la gent parla, es relaciona,
I aquí pues tenim problemes per l'utilització de l'espai públic, no? Perquè en altres cultures l'espai públic és utilitzable i aquí la gent comença a no utilitzar l'espai públic i que no l'utilitzi ningú, no? Per exemple, les places o no sé què, que es junten allà i fan soroll i tot això. Però són espais que en Amèrica Latina o en Àfrica s'utilitzen per parlar i per relacionar-se i per comunicar-se, però, sí. Bueno, mica en mica ja anirem fent... Anirem canviant. Canviant, aportant coses de... No, volia dir això de lo que podem fer o la reivindicació en aquest sentit de les persones que en la pràctica, en el dia a dia, demanen això, el que acaba d'explicar, que hi ha massa cursos bàsics i la gent que volen tirar endavant troben dificultats en trobar cursos per nivells més alts. Una cosa. I els preus. Bueno, amb la crisi la gent també comenta que els cursos superiors s'ha de pagar, no? S'ha de començar a pagar, no sé com, no puc dir, però jo transmito en la meva feina de 20 anys de recepció de gent que ve i que demana coses i que treballem amb el Consorci Lingüístic en el Saller de Barcelona de fa anys, i aquí estan les companyeres, no les, però ja saben que hem avançat molt, però també transmitem aquestes demandes com el tema del temps. Del? Temps, horaris. Els horaris. Els horaris, sí. Per tableti un moment, és que no veure els llums de la sala, perquè si algú de vostès vol traslladar-los i preguntes, doncs és el moment de... 24 treballen a casa i la senyora no li deixa sortir ni a tirar la carta, no? I menys per un curs de català. Aleshores, hi ha molta gent que demana pues, una flexibilitat als horaris per unes hores més tard, per poder... No? Fer aquest curs de català que normalment no hi ha molta oferta per la nit. Bueno, ara hi ha una crisi també, hi ha molts homes que no fan feina, no treballen i hi ha molta demanda de cursos i no hi ha suficient oferta en formació. No hi ha. De cursos. Clar, això no és culpa del personal que està ahí, per tant, això també és responsabilitat dels polítics que han de posar medis per poder fer una política lingüística en aquest país amb aquesta gent i no ens quedem únicament en l'acollida. Amanda? No, res, només comentar que al País Valencià, perquè fa a la formació d'adults, el que ens trobem molt a l'Escola Valenciana és que telefona moltíssima gent que demana aquests cursos de valencià que feu vosaltres, que és el voluntariat per valencià, i aleshores ho has d'aclarir, que és un complement a qualsevol curs que puga fer. La situació ja és que normalment per a la gent immigrant l'accés a la formació d'aprendre un curs bàsic de valencià és a través de les escoles d'adults. I el que passa a les escoles d'adults és que l'oferta de cursos en valencià està molt per davall de l'oferta de cursos en castellà. És més, per exemple, allà tenim a través de la Conselleria de Solidaritat i Ciutadania una cosa que es diu el CEIMIGRA, que és el Centro de Estudios para la Formación Social y Formación de Inmigrantes. No té, la pàgina no està en valencià, està només en castellà. Aleshores, ofereixen molts tipus de cursos, prou folclòrics, i entre ells, per exemple, està per a immigrants Història de la Moda. I he pogut trobar que hi ha un curs de valencià en tot un quadrimestre. Vull dir que la gent que ve s'interessa també per formar-se perquè li interessa. El que cal és donar les eines. I moltes vegades, en aquest sentit, per part de l'administració valenciana sí que hi ha fre. Anna? Sí, a veure, jo penso que hauríem de mirar entre tots de superar aquesta visió merament instrumental de la llengua, d'aquest primer nivell que permet doncs, entendre a la persona que ve a viure aquí doncs, el rètol o la carta que li ve de l'escola en català, fer aquest aprofundiment de coneixements perquè aquestes persones tinguin prou fluïdesa per ja llançar-se parlant llengua catalana,
però hi ha d'haver una motivació i un context on parlar-la, i torno a incidir, ens farem sòcies amb la Patrícia, torno a incidir amb les actituds lingüístiques dels catalanoparlants. Com que no som un país normal en aquest sentit, ens hem hagut d'inventar això del voluntariat per la llengua, que tu trobes anòmal i és natural, però que ens està donant... Que soc part, jo soc voluntària, sí, i estic molt orgullosa de ser. Sí, sí, jo també, i clar... però està donant bons resultats amb les seves variants, no? Voluntariat per la llengua, voluntariat pel valencià, el voluntariat a les universitats, als sindicats, però són invents que hem de fer perquè la societat d'aquí no actua com hauria d'actuar en aquest sentit. Jo una cosa que també volia apuntar aquí, una aportació diferent, és que els catalanoparlants hauríem d'augmentar la nostra autoestima lingüística, perquè llavors em sembla que ni canviaríem tant el castellà i no estaria massa d'acord amb tu, amb el que deies de canviar el castellà per marcar distàncies. Jo em sembla que majoritàriament els catalanoparlants canvien el castellà d'una manera totalment inconscient, per inèrcia, per una mala, diria jo, educació, però no tant per marcar barreres, tot i que l'altra persona, esclar, ho pot percebre com... No he dit que tots, alguns. Alguns, sí, però diria que són casos, diria que són casos molt comptats. Però en canvi sí que hauríem de valorar més la nostra llengua i destacar, quan en parlem amb els altres, destacar els aspectes positius que té la llengua. Tenim moltes mancances, tenim molta feina a fer, però també tenim molts aspectes positius i penso que és bo, i hi ha associacions que estan treballant en aquesta línia, destacar, per exemple, que tenim més parlants que certes llengües europees amb total reconeixement al Parlament Europeu i arreu, que és una llengua amb una presència molt important a internet. I això també s'ha de dir i també s'ha de saber. I si la gent de fora veu que som una llengua de primera, que som una llengua que els pot seduir, s'hi apuntaran. Ningú s'apunta al club de futbol que va a la cua, s'apunta al que ho guanya tot. Doncs amb la llengua catalana hauríem de fer una mica això, canviar nosaltres d'actitud, facilitar un coneixement més profund de la gent que ve de fora perquè domini més el català i es pugui llançar, però també augmentar aquesta autoestima. A mi? No. No únicament hem de quedar en el que es fa des de l'administració, des de normalització lingüística. Jo crec que la resta de la societat, com s'ha dit aquí, ha d'assumir la seva responsabilitat, i l'empresa també, el lloc de treball. O sigui que les empreses d'aquest país han d'entendre que la llengua catalana també és un motor de l'economia, és un motor de la societat i és un instrument bàsic de la cohesió social. Al carrer, a l'escola i al lloc de treball. O sigui que han de ficar un gra també com a empreses i fer un esforç perquè els treballadors tinguin un espai de temps per poder estudiar la llengua catalana o trobar una manera perquè la gent pugui no estic treballant 12 hores al dia per anar corrent a casa i menjar a dormir, per tornar a treballar el dia següent. O sigui que hem de buscar aquest compromís social i empresarial també per poder avançar i no deixar el paper únicament en les institucions i les administracions. O sigui, tots, ciutadans, empresari, nosaltres com sindicats, doncs a Comissions Obreres estem fent actualment un curs per tots els delegats sindicals que són procedent de la immigració, que són delegats que han sigut elegits per els treballadors dels llocs de treball. I és una manera perquè normalitzen la seva vida en aquest país, que és un delegat sindical i ha d'explicar els drets i defendre a tots els treballadors, que són d'aquí, de fa molt de temps, els que acaben d'arribar i els que són del seu país. O sigui que això és inserció, això és participació, això és ciutadania. Kamal? Sí, bueno, dues coses. Una és el tema de les conseqüències, no? A vegades són no intencionades, no? El fet de que tu, o que la població tingui una tendència a no parlar català amb una persona que no domina completament el català, pot ser una estratègia conscient o no, però té unes conseqüències molt importants en si els immigrants...
Però entre altres països acaben desenvolupant una competència fluida o no. Vull dir, la conseqüència la té, no? Llavors hem de mirar aquesta conseqüència, més que si és voluntari o no voluntari. No? Una altra cosa és el tema de l'empresa, que aquest és clau. Hi ha un sociolingüista, es diu Joan Pujolà, que està fent també treballs en la nostra línia, no? Sobre, i es diu que hi ha un moment de la vida dels nois de barri moltes vegades, dels nois fills de pares castellanoparlants o d'altres idiomes, que fan la muda, el canvi lingüístic. No? Ells tenen la competència formal, en saber català, sí, però no el practiquen perquè el seu barri no es fa servir i a l'hora del pati tampoc i els seus amics... I fan aquest canvi quan van a l'empresa. I si aquella empresa vol que el seu treballador atengui en català o fan que el català sigui, sobretot si és una empresa de serveis que vol tenir un servei de qualitat amb els seus clients, doncs, el seu treballador ha de parlar el català, no? Llavors, aquest és el procés pel qual bona part dels castellanoparlants nascuts als anys 70 o 80 a Catalunya, de 20, 30, 40 anys, ara, s'han incorporat al català plenament, social, públicament. Sí? Ara estem en una altra situació, una situació de forta desocupació, de 40% d'atur entre els joves, una situació en què és molt possible que l'empresari autòcton prefereixi autòctons, fills de no immigrants exteriors per la seva empresa. Aquest és el punt clau ara, en aquest moment, no? Els fills i quina integració estan tenint aquests fills. Si fan aquest salt a través del mercat de treball al català o no, però bueno, també a tenir una major integració i promoció social, a millorar la situació laboral dels pares. No és un grup inexistent en absolut, en el cas dels marroquins és un grup que comença a establir-se a Catalunya als anys 70, 80, i tenim una segona generació ja que la podem estudiar, que la coneixem, que ja han crescut. Aquests no els hi ha anat malament. Han superat la situació dels seus pares i parlen català. Hem de veure què passa amb l'altre gruix dels anys 90 i anys 2000 d'aquest col·lectiu i els seus fills. I aquesta és la clau del futur, perquè no hem d'esperar que necessàriament siguin com els fills de la immigració interior i que tinguin la mateixa integració, perquè el context ha canviat molt, el context del mercat de treball ha canviat notablement. Els colors de la pell no són camuflables, no els puguem amagar. Pots tenir un bon accent, però el teu color de la pell no hi canviarà. No, la lingua... I això pot ser un problema molt gros, que no ho hem tingut. Llavors és bo, ara estem en el moment idoni, en el moment correcte per treballar sobre aquests temes. Nosaltres només una cosa, que sí? Tenim molt clar que la integració lingüística depèn també de tot el que nosaltres volem cedir i donar de participació ciutadana. Això significa que una mare magrebina vinga en la setmana intercultural a fer cuscús, això no és ni integració lingüística ni integració social. El que sí que considerem és que per organitzar una trobada d'escoles en valencià, si aquella mare magrebina està en un grup de pares i mares que està organitzant un dels tallers infantils, ahir sí que estem parlant d'integració lingüística i d'integració social. Moltes gràcies. Obrim ara torn per dubtes o propostes del públic. La primera és a qualsevol dels ponents, no està indicat qui ha de ser la resposta, per tant és lliure. La qüestió és, els catalanoparlants abandonen la llengua davant dels immigrants de la mateixa manera que l'administració abandona la llengua obviant els incompliments de les lleis que en regulen l'ús. Si l'administració fes complir les lleis, la llengua seria necessària. Aquest no seria, és la pregunta, un bon punt de partida per anar més enllà i deixar de discutir el mateix durant tants anys un darrere l'altre? Qui agafa la paraula? Jo crec que tenen raó, no? La pregunta aquesta és clau, o sigui que jo no puc entendre que els polítics d'aquest país, al Parlament, estan llegint la premsa en castellà. O sigui, a la xira de la premsa d'aquest país, quina és? Els llibres que es venen en aquest país, com és? El cine que es veu en aquest país, quina cota té el català? O sigui, els nouvinguts, entre parèntesis, vinem i ens trobem en aquest patxi, en aquesta realitat, no? O sigui que no... I entenem, pues, i la gent busca entendre, no? El conflicte amb Madrid-Catalunya, no? Tot això és per resumir. Ara, si l'administració aquí volen
aplicar la llei i que es faci del català l'instrument número 1 de la cohesió social i de la construcció, jo crec que es pot fer. Eh? Un punt. Sí, Patricia. Jo voldria que davant d'una pregunta com aquesta surti una resposta d'un català emprenyat. Que s'emprenyen més, i més sovint. La pròxima va de catalanoparlants, va per aquests. Diu, com podem evitar de culpabilitzar els catalanoparlants d'un hàbit que s'ha implantat en processos de, crec que posa, coacció de llarga trajectòria? Com podem superar les actituds de submissió lingüística apreses i practicades durant tantes generacions? Teresa Tor, Consorci de la Normalització Lingüística. Bueno, em sembla que hi ha diferents associacions que han fet experiències interessants, el TELP, els Tallers per la Llengua, que demà també ens explicaran experiències, uns vídeos també de la plataforma que són interessants de veure. Jo no diria que tenim aquesta ja submissió tan gran, potser si parléssim de l'època de la dictadura sí, però les persones joves que estan a l'institut fan aquest canvi de llengua automàtic i això, vull dir, no saben ni qui és el Franco, vull dir que sembla que és una qüestió més d'inèrcia que d'imposició al llarg dels anys, etc, etc. Penso que és interessant que coneguem aquestes eines, que les anem difonent i que anem treballant en aquesta via i anem sent imaginatius per superar aquesta fase. Tenim bastantes preguntes, és molt enriquidor, però hem d'anar més àgils si les podem contestar totes. En aquest procés d'integració, quin paper han de tenir les llengües d'origen de la població nouvinguda? Paper això, de les llengües... bueno, de moment és... Bueno, és un... estem davant d'un cementiri de llengües. Vull dir, el més probable és que i pràcticament a tota Europa, als Estats Units, tots els països del món passa el mateix, que les llengües dels immigrants duren molt poc. Vull dir, en la tercera generació estan completament desaparegudes. Això és una gran llàstima que passi en el context de la globalització. El col·lectiu xinès treu un gran profit de mantenir tan fort aquest valor cultural que és la llengua i poder comerciar tan fàcilment amb les fàbriques de Xina per portar aquí productes en molt bones condicions. Vull dir, no estem fent molt poc, molt poc. Hi ha cursos, hi ha instituts, però el percentatge, no recordo exactament, de nens que fan cursos en la seva llengua d'origen, nens d'origen estranger, és baixíssim. Vull dir, no arribarà ni el 5% a tota Catalunya. Vull dir, s'està perdent, s'està perdent molt ràpidament. Molt curtet, Patricia. Què valor afegit per una societat que intenta desenvolupar-se econòmicament tenir una persona que parla perfectament català però també parla perfectament àrab? Jo la contractaria, de segur. Sí, segur. És un valor afegit, sí. Que parli xinès, que parli... Següent pregunta va per tu, de la Rita Marçoà, que em sembla que ha començat a estudiar medicina perquè la lletra no li entenc gaire. Diu, estic d'acord amb moltes de les coses que ha dit la Patrícia, però penso que no és representativa de la immigració castellanoparlant. La majoria no busquen eines per aprendre, molts pensen a tornar al seu país en pocs anys. No saben ni tan sols que existeixen aquestes eines. Certament el futur són les segones generacions, però, i mentre, no tinc respostes, però com fem corresponsables immigrants i catalans per fer més eficaç l'ús de la llengua? Deixa'm ajudar-te molt. Sobre el col·lectiu sud-americà, hispanoparlant, hi ha els més grans estereotips sobre què els agrada, què no els agrada, és a dir, és sobre el que més estereotips hi recauen, sobre les seus preferències lingüístiques. Vull dir, en les primeres recerques que s'estan fent amb una mostra de 3.500 estudiants a Barcelona, a l'àrea metropolitana de Barcelona, tots de països diferents, no tenen cap actitud més negativa que altres, ni més positiva cap al català que els altres. Vull dir, és molt curiós i tot i això, partim d'un pressupòsit sempre de que és el col·lectiu més... Senyalaria dos aspectes. Número 1, que, i fonamental, és cert el que diu la... És cert, pot ser, però el factor determinant a la hora de descriure un col·lectiu com el latinoamericà és entendre que el castellà, per nosaltres, és culturalment correcte, o sigui que més... Perdó, diré, no sé si això està bé. Pijo és una persona a Latinoamèrica si millor parla castellà. A la meva casa, a la meva mare li van prohibir parlar en guaraní i la castigaven, la feien sagnar, la pagaven perquè parlava guaraní. Ella hauria de parlar bé castellà perquè això significava que ella seria una dona de societat. I al nostre país això està molt marcat, molt marcat.
el guaraní, el quechua, l'aimara, Bolívia, la gent que parla castellà a Bolívia, es podria dir que és un col·lectiu mínim, a Paraguai també, com monolingües, estic parlant com monolingües. O sigui, aquesta representació geogràfica del continu latinoamericà castellano és una fal·làcia, no existeix. De fet, el país d'on vinc jo, hi ha gairebé 6 milions de persones que parlen una llengua indígena, d'origen indígena. Sí? Doncs tenim posada aquella etiqueta de que parlem castellà i que són més cultos. Doncs això es traslada aquí a Catalunya i doncs aquest concepte es vol mantenir. Doncs jo parlo bé. Un argentí, els estudis que vaig fer a la UDG, el col·lectiu que més complicat i més els hi costa? Rebutjava l'aprenentatge era l'argentí. Sí. Era el col·lectiu argentí. Per què? Perquè deien, és més útil i és més interessant aprendre italià. Per què italià? Perquè és la llengua del seu avantpassat. Yeah. O sigui, aquest concepte cultural de prestigi, en canvi el català té un valor pràctic que podria servir aquí d'esglaon per pujar socialment, però no té un sentiment de valoració personal. Gràcies. Pregunta d'una tècnica de normalització lingüística d'adults per qualsevol dels ponents. Diu, estan desapareixent les aules d'acollida a les escoles, un altre efecte de la crisi. Estem perdent de vista la importància i la urgència de l'aprenentatge de la llengua per part dels infants migrats. Realment som capaços d'acollir molt millor? Potser més per afinitat l'Anna, per temàtiques l'Anna o l'Amanda. En aquests moments jo suposo que hem de tindre molt clar el concepte d'eficiència i per tant amb els recursos que tenim i tal com tenim el pati fer el màxim possible. És cert que fora ideal que no desapareguessin aquestes aules mentre arribi gent i mentre hi hagi gent que les necessiti i que seria ideal que a tot arreu, no només a Barcelona o a l'Hospitalet, a tot arreu, a Reus també, però al Priorat també, si convingués, poguéssim començar cursos cada setmana, cursos en tots els horaris i cursos a cada moment per facilitar això al màxim. Però repeteixo, em sembla que hi ha l'aspecte d'eficiència que no podem perdre de vista i que els recursos també són els que són des de l'administració. No? Perdó, una cosita sobre aquest tema. Jo crec que és lamentable que hi hagi pues, recortes en aquest sentit, no? en coses bàsiques que són molt importants, que són la base de la construcció d'aquestes generacions de futurs. Tot diners que nosaltres ens estalviem en aquests anys, en aquest moment, ho gastarem 10, 20, 30 vegades en el futur. I això ha passat, i ho hem vist en França, el que no han fet fa 20 anys, han estat recollint pues, les conseqüències. Jo crec que es pot reduir la despesa de l'exèrcit, no? De l'armament, de moltes coses, però en educació, en formació, en cohesió social, això no és una política d'un país, dels països occidentals, o moderns, o democràtics, o el que vulguis. No, ens queda un comentari i dues preguntes. El comentari, últimament m'he passejat pel Servei d'Ocupació de Catalunya de la ciutat de Tarragona i he pogut observar que els tècnics es dirigeixen a la gent habitualment en castellà, tant si tenen cara d'estranger com si no. Aquest fet evidencia que alguna cosa no funciona. No podem donar la culpa de tots els estrangers, la culpa del fet que el català no sigui la llengua vehicular en tots els àmbits és nostra i cal prendre mesures. La pregunta per la Patrícia, des del País Valencià, el Ferran, diu, com creus que rebria la comunitat llatinoamericana a Catalunya l'eliminació d'aquestes facilitats expresses per aprendre català? L'eliminació. Si t'eliminessin totes aquestes mesures per integrar-se i tot això, per aprendre el català, com s'ho prendria la teva faries comunitat? Faríem l'esforç. Ho farien sense tenir... sí, perquè això... De fet, això em va cridar molt l'atenció una vegada que parlàvem amb una noia peruana, ella em deia, si jo no tingués la necessitat, o sigui, si jo tingués la necessitat de fer servir el català, ho faria, sense cap problema. Vaig viure a França i jo parlo francès, em va dir ella. De veritat que parla francès? Doncs entre el francès i el castellà està el català en el mig, pots fer l'esforç. No em fa falta. Doncs jo crec que això és un factor però d'eix transversal en tot aquest debat que estem tenint ara mateix. I l'última pregunta és per l'Anna Saperes. Alguna idea, té vostè alguna idea, per superar aquesta incongruència entre la facilitació per aprendre la llengua
i la falta de necessitat de viure en català, en clau institucional. Hi estem treballant, diguéssim, hi estem pensant, i jo confio molt en aquest congrés i en tots els companys i companyes que hi ha aquí a la platea perquè puguem treure el desllorigador d'aquest tema. De senzill. O sigui que d'aquí uns dies al web hi haurà la conclusió i la fórmula màgica. Sí, tant endavant que ja tanquem. Sí. Jo voldria tancar la meva participació dient que cal canviar, fer un gir de timó, es diu així? Sí, sí. Parlant de temes marítims. I girar el vaixell cap al cantó del català i dir hi ha gent que vol viure al teu país, ei noi, que hi ha gent que vol viure al teu país i viure aquí com un ciutadà de primera. I això, l'única forma que es pugui fer això és si tu intentes que jo també sigui un ciutadà de primera. Canviar la representació del col·lectiu immigrant pensant que hi ha gent que ha triat aquest país per alguna raó. I aquesta raó pot ser que ens serveix per construir un país millor. Jo vull viure a Catalunya i vull viure en català. Gràcies. Moltes gràcies. Camí, sí? Molt breu, perquè ara ja sí que estem fora de temps. Sí, no, en breu, o sigui que hi ha... el que es diu dels sud-americans, un dels àrabs, un dels pakistanesos, jo crec que hi ha gent que s'acosta fàcilment al català de tot arreu, i hi ha gent que tenen actituds, hi ha gent que tenen dificultats, i també de la immigració d'Espanya dels anys 50 passa el mateix, hi ha molta gent que ara són catalans, i res més, que el pare era de, que la mare era de, però són gent catalana i gent que no ha tingut ningú problema a integrar-se i insertar-se. O sigui que la diferència està tot arreu. La diferència o el que necessitem ara mateix és la incorporació de les persones nouvingudes aquí al projecte país, a la igualtat de drets, a la ciutadania, perquè aquestes persones vegin en el català, en el projecte país, una cosa seva, no una imposició i una cosa que forma part de la seva vida, futur. Totalment d'acord. Molt bé, això seria arribar a la integració. Moltes gràcies als cinc, se'ns ha exhaurit el temps. El Mohamed Hilal, l'Anna Saperes, Amanda Gascó, la Patricia Lorena i l'Amado Alarcón. Tant de bo hagi servit per reflexionar i aportar noves idees. Gràcies a tots.